l'any 39. I ja en havia els quadres de les pel·lícules. Exacte, exacte. Podíem anar al cine, no podíem anar al cine. Aquí davant, a Can Vall-llobera ja el coneixem tots, que pràcticament és igual, excepte que doncs, a baix hem fotut el Bart i la Caixa de Madrid. Que la Caixa de Madrid és on hi havia el sastre, en Reiner. Que abans del sastre, abans d'en Manolo, hi havia hagut en Manel de Serra, que era el seu oncle. I era l'oncle d'en Manolo Reiner i l'oncle d'en Ripoll. I en Manol es va quedar aquí i en Daniel se'n va anar al... Aquest, l'avi Vall-llobera, el propietari de Can Vall-llobera, era enginyer industrial o no sé què carai, i era un home molt meticulós, i en un moment determinat volia fer tota aquesta fatxada esgrafiada, que és una cosa extraordinària, i va deixar de fer-ho perquè resulta que la distància que hi havia d'aquí a allà i d'allà a aquí, doncs al final veus que és més grossa i que era més petita i no li anava bé l'esgrafiat i va deixar-ho córrer. Aquest el rellò. Bueno, a Nou hi havia un estanc que el varen desnonar de la mateixa manera que varen desnonar l'estanc dels que estaven aquí en el recreu. En Solà, com més Solà, jo tinc que apuntar per aquí. Ja el veurem allò al carrer Nou. I l'altre estanc que van desnonar també va ser l'estanc de Calarpa. De Calarpa, eren els tres estancs que hi havia. Gravemente peligroso. La 4, mira la 4. Ja sortien xarres boies. Que se presti a tothom. I ahí això. Gravemente peligroso. Ja no hi podies... Feu-los per aquí, mira, és bo. Va voltant, va voltant. La 4 firma. Que el noi Martí ve a Can Benet, i venia a Can Benet, ha quedat igual. Telèfons, allà on hi ha la perruqueria, i a la Caixa del Penedès hi havia Cal Oliveres. Això, m'aguiteu, aquesta fotografia antiga. Sí, aquí està el diamant. I abans era la Cassanets. La Cassanets i el Tocàs, Cal Oliveres. I abans en deien a Can Cosmet. Diu que es dedicava al negoci de granes. Recordeu que aquí hi havia el jutjat vell, no? El nunci. Doncs d'aquí, a principis del segle passat, No, era darrere. allà hi ha la caixa, allà hi ha la... Exactament, hi havia hagut. Doncs hi havia l'escola pública de nenes, fons a l'esquerra, i a dalt, en l'Ajuntament, que en deien el magatzem, hi havia hagut l'escola pública número 1 i número 2 de nenes. Que d'aquí va venir, això era impresentable, que parlem de 100 anys, no? I d'aquí va venir la graduació de l'escola Cassany, que va durar des de l'any 1906, em sembla, fins a passada la Guerra Civil. Perdó, en temps de Guerra Civil va ser que no es va recordar això. Perdona? El Regi Puigdart és que no es va inaugurar. El temps de guerra, acabada la guerra. Però és que estem buscant quin és el 75 any aniversari. Si és el 13 o és el 14. Jo vaig fer aquell treball sobre allà hi ha de ser. O sigui, abans estava en l'hospital. Sí. I de l'hospital van allà. Gran Reiner, recordeu Gran Reiner, que hi havia un bar, aquí hi havia Can Dulce Cisteller, que abans havia estat a la rectoria, abans havia estat allà a la rectoria. Hi havia gent que en sabien, perquè ells sabien que si feien 254 taps al dia ja en tenien per viure. I el que feien 250 taps, cap a esmorzar, cap a berenar, depèn de l'hornacós. Aquí jo em recordo que era petit, aquesta baixada va baixar tots de pressa i corrents. El Pere Igualo era un home que tenia carretes. Feia transport del suro d'una fàbrica a l'altra. I se li va esquivar l'avi, se li va esquivar la jaca en aquesta baixada, es van emplastifar en el port de Can Reiner tot pecada destrossat. El carro i tot? Aquell del bigoti en Reiner... Carro i tot? Això és cert, Ara el que em diuen és que hem d'anar a Can Quirze, que si no... Estem que no la portes. Heu passat? Els que vulguin aquí dins hi ha pot i tripa i sèpia. No la pot i tripa, no, si ja... La vés ho tenim. Hi ha ganatge, un cadell...
Menjar gratis a Cartiu. Oh, noi, és un cardell, els anys passen, Boníssim, Molt bé, noi. S'ho agraïm molt, I ens ho hem passat molt bé. Seguim la ruta. I a més, el primer... No cal més perquè fa unes patates boniques. Sí, una cosa, fer-ho al carrer avui era un dia ideal. Entre cotxes i negres, no. Aquí...